La Neus i el Joan treballen des de l'associació per millorar les condicions de vida de les persones cegues. L'objectiu és que guanyin independència en totes les tasques diàries. Va ser una miqueta una idea d'un grup de persones que volien treballar amb qüestions relacionades amb la integració i buscar altres persones que també estessin interessades en el mateix tema, fossin persones cegues o no fossin persones cegues. Hem treballat dintre d'entitats de l'Eixample, com la taula d'entitats del districte, i hem treballat sobretot amb qüestions d'accessibilitat, d'urbanisme. També hem estat treballant amb qüestions d'adaptació o de reforma del passeig de Sant Joan, sobretot amb el tema, vam insistir molt, que hi haguessin encaminaments. Entre les iniciatives que han fet, destaquen les multes simbòliques als cotxes mal aparcats o poder votar sense l'assistència de persones que hi veuen. Nosaltres ens hem treballat molt per això i ara ja és, no sé si la quarta o cinquena vegada que hem pogut fer-ho en les eleccions aquestes últimes que hi ha hagut a la Generalitat de Catalunya. Les úniques que encara no està solucionat és en les eleccions municipals, que encara aquest tema no s'ha implementat.